El Fest és un festivalet, un festival que neix amb ganes de donar una opció teatral o escènica a tot el ventall que hi ha d'opcions musicals en la comarca. A nosaltres ens agrada molt la música, però creiem que altres coses també han de ser possibles i han d'estar a l'abast de la gent. I jo no en trobo, en trobo molt poques, eh? No és veritat que no n'hi hagi, sinó que en trobo molt poques. I l'única idea és que la gent pugui venir a la fresca a veure un espectacle de teatre. De música n'hi ha molts. Màgia, dansa, això costa molt més. Tot va néixer d'una manera molt senzilla. Un dia, gent de teatre, sentats en una taula, vam decidir que estava molt bé parlar-ne, però que el màxim que podíem fer era fer-ho. Buscàvem un lloc, nosaltres tenim la sort de disposar d'aquest espai, tenim material, tot una mica junt, no? Petites coincidències que la vida et passen, els vam ajuntar i l'any passat vam fer una mena de prova. No massa legal, no ho direm molt alt, aquest any ho hem intentat legalitzar tan bé com hem sabut i ens posem a les mans del públic, que vingui tothom qui vulgui, els preus són populars, podeu beure alguna cosa, podeu menjar alguna cosa. Bé, és una opció d'oci on, a més, pots veure un espectacle de teatre. El dir teatre no m'estic referint a que vinguin a fer un Shakespeare, que també igual un dia el fem, eh? En general, ens agrada donar opció a tot tipus de teatre. I hem seguit dues línies. Els divendres farem una opció d'un espectacle que nosaltres en diem d'un grup de l'entorn. Són grups que estan treballant a la comarca, estan treballant tan bé com poden, i els intentem donar l'opció que estrenin l'estiu, a l'aire lliure, en un altre context, que la gent els hi vingui de gust venir. A l'hivern hi ha molts llocs, pots anar al jardí, pots al Teatre de Roses, en mil llocs. Però a l'estiu tot això és tancat, i si no és tancat, a la gent no li ve de gust anar a veure, no a veure, perquè els hi ve de gust estar fora. I els intentem donar aquesta opció. I llavors els dissabtes ja busquem un espectacle que sigui més alternatiu en el sentit que no sigui fàcil de trobar-lo en un escenari en les programacions normals. El dissabte dia 5 tenim Antoni Albà, que no ve a fer de rei, ve a fer de mim. El següent dissabte tenim una òpera bufa, una gala de màgia, clar que en fan, però no és habitual, i la màgia és una cosa que ja agrada molt a la gent. Sense cap pretensió intentem fer una cosa un pelet diferent. Per exemple, el dia 10 i 11 de juliol tenim el Reset. El Reset és un espectacle multidisciplinar, supermodern, això que era supermodern. I tenim els Dirty Jobs fent la banda sonora, tenim pallassos, clowns, tenim ballarins, ballarines, tenim gent pintant en directe, tenim... Bé, és un espectacle multidisciplinar explicant l'evolució de l'home des del punt de vista econòmic. Això és molt dur, però realment és comèdia pura. Dia 4 tenim l'estrena d'Apocalipsi Botifarra, textos d'en Jair Domínguez, amb Zani Teatre, i el darrer dia hi ha una reestrena de l'Orrei Mico Micó, una revisió del clàssic d'Abdó Terradas, que és un text, que això també hi ha d'haver-hi, han de tenir cabuda, també està bé. Me debe explicar si el día de bodas se debe de usar.